pasta amb mandonguilles i salsa d'ametlles. Necessitem carn picada, ou, pa, llet, ametlles torrades, farina, sal, oli, pebre i la pasta que ens agradi. Remullar la molla de pa amb una mica de llet uns 10 minuts i pelar les ametlles torrades. Triturar les ametlles torrades incorporant la llet a poc. Escórrer bé la molla de pa. Preparar la carn amb la sal, el pebre, l'ou i el pa remullat. Treballar-ho bé una bona estona. Fer les mandonguilles de mida mitjana i enfarinar-les. Fregir les mandonguilles en oli calent, foc moderat, vigilant que no s'enganxin. Girar-les sovint fins que quedin ben daurades. Afegir la llet amb les ametlles triturades i coure-ho a foc suau uns 15-20 minuts. Bullir la pasta al temps indicat en el paquet. Escórrer la pasta i emplatar. Servir la pasta amb la salsa i les mandonguilles per sobre o al costat, afegint-hi unes herbes o formatge ratllat. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. No us oblideu de donar-nos un like i fins aviat.